Benvingudes i benvinguts. Ara som companys ja de feina. Sou la promoció que arriba l'any que aquest hospital celebra els 625 anys d'història. Avui formeu part d'un dels hospitals més antics d'Europa. Vaig escollir Sant Pau perquè em va agradar molt com va estructurar tota l'especialitat, totes les rotacions i també la formació que crec que em poden donar. Estem de veritat molt feliços, molt contents, perquè ja esteu aquí, perquè ja esteu dins de Sant Pau. Mi residencia como ginecóloga pues voy a aprender un montón, me gusta mucho el tema del género y del sexo, que de hecho se ha mencionado mucho en la charla y me parece que tengo mucho que aprender en ese ámbito. Me gusta también la cirugía y el Sant Pau va a ser un buen sitio donde desarrollarme como profesional. Cal passió per tirar endavant, cal passió per seguir, cal passió per no rendir-se. Aquests són els valors de la casa. És un hospital que domina totes les àrees de treball de la residència, el bon ambient de treball i les possibilitats d'investigació que presenta aquest hospital. Ha llegado el momento para que brilléis. Bienvenidos a casa.